Bona vesprada i moltes gràcies per l'atenció. En primer lloc, voldria donar les gràcies als membres del projecte d'investigació titulat Violència de gènere i identitats, edició i estudi de documentació valenciana per a la construcció de biografies marginals, en el marc del qual he portat a terme la investigació de la que us parlaré a continuació i que efectivament té com a protagonista el que podríem qualificar com a biografia exòtica o marginal. La premsa periòdica vuitcentista constitueix una abundant pedrera d'informació que es presenta als nostres ulls com a un eloqüent i estimulant i fins i tot és inquietant. Si repassem els múltiples periòdics que durant la segona meitat del segle XIX varen veure la llum al territori espanyol, tant peninsular com insular com d'ultramar, serà probable que entropessem amb notícies que per la seva naturalesa i particularitat cridaran fortament la nostra atenció. Durant els darrers temps he aconseguit localitzar diversos testimonis relatius a la conversió al catolicisme, més o menys voluntària en uns casos i forçada en uns altres, de persones de la més diversa procedència i religió. I és així que he reunit una quincena de textos periodístics que donen compte del bateig de diversos jovens i adults que, com resulta fàcil d'imaginar, ocupaven una posició social subsidiària o subalterna, marginal en qualsevol cas. En aquest sentit, conèixer i analitzar mínimament aquestes conversions resultarà útil per a entendre no sols quin era el pes de la religió catòlica en la segona meitat del 800, sinó també per a comprovar com s'estructurava i funcionava la nostra societat durant aquella centúria. De més a més, com que algunes de les notícies contenen informació relativa a l'origen i les vicissituds dels protagonistes, això també ens permetrà reconstruir el que podríem qualificar com a biografies exòtiques del segle XIX. Exòtiques des del punt de vista dels diaris i periodistes que les relataven, és clar. Com que el temps de què dispose no em permet retre compte de totes aquestes conversions, em centraré a explicar una de les més cridaneres i significatives, des del meu punt de vista, la que tingué lloc a principis de 1871 al municipi valencià d'Algemesí i que fou protagonitzada per un xinès anomenat Sun Funjao. D'aquesta manera, el 15 de febrer de 1871, el diari Las Provincias anuncia que 3 dies abans s'havia celebrat d'ella el bautizo de un hijo del celeste imperio, que havia resuelto abrazar la religión del crucificado. El periòdic relatava que 10 mesos abans, en maig de 1870, es presentaren a l'Ajuntament d'Algemesí 2 xinesos que demanaven almoina. Concretament, el socorro de 2 reales que diariamente les correspondía como pobres transeúntes, según lo acreditaba la carta de caridad que llevaban expedida por el gobernador de Málaga, de cuyo punto de ella habían salido con destino a Barcelona, donde debían embarcarse para su país. Y en serlos lliurada l'almoina, continúa el diario, se retiraron de la población sin cruzar su palabra con nadie, a pesar de conocer bastante bien el español. Però al cap de 3 o 4 dies se presenta novament a l'Ajuntament un d'aquests xinesos, llevando el documento que acreditaba su pobreza y dirección refrendado por el gobernador de Valencia. Aquesta vegada, el secretari municipal el sotmeté a un xicotet interrogatori, en el qual el xinès revelà, entre d'altres coses, que el seu nom era Sun Funjao, que estava casat, tenia 2 fills i era llaurador de professió. A tot això encara afegí que en 1848, privado completamente de recursos y no pudiendo prolongar la presencia de tanta miseria como se veían obligados a sufrir su esposa e hijos, resolvió venderse por 11 duros a un traficante inglés, el cual, con otros 49 desgraciados como él, le condujo engañado a La Habana, es decir, a l'illa de Cuba. Allí el revengué, por 37 onzas al propietario de un ingenio de azúcares. A partir d'aquell moment, Sun Funjao sortejà tot tipus d'infortunis i de misèries. Els detalls del tour dels horrors que narrà incloïen que, a los 10 años de permanencia en el establecimiento, es decir, en la plantació de sucre cubana, hubo una pendencia entre los trabajadores, de la cual resultaron un muerto y varios heridos. A consecuencia, instruyóse el correspondiente proceso en averiguación de los promovedores y causantes de tan grave delito, y el desventurado Sun Funjao tuvo la mala suerte de que resultasen contra él cargos bastantes para que en 1858 el tribunal le sentenciase a 10 años de presidio en Ceuta.
La crónica periodística continuaba asegurant que, diu, pasaron los años y llegó la època de su libertad, cosa que ja ens situa en l'any 1868. Diu, i fou aleshores que entrà a la península ibèrica, concretament a la ciutat de Màlaga. Pero como su miseria, continuaba el diario, era mucha, diu, se acercó al señor gobernador de la provincia, el cual le hizo entrega de una carta de caridad que podría utilizar como pobre transeúnte en su camino hacia Barcelona, donde debía guardar la ocasión favorable de que un buque se resolviese a devolverlo al seno de su familia, és a dir, a Xina. I fou aleshores, és a dir, de camí a Barcelona, que el nostre protagonista atravesà per la comarca de la Ribera, diu, on calculó las dificultades inmensas con que había de tropezarse antes de tocar la meta de sus afanes. Diu, y habiéndose prendado de la rica huerta de nuestra provincia y con especialidad del pueblo del Algemesí, resolvió trasladarse a él en busca del trabajo que necesitaba para poder cubrir sus necesidades. Per això, diu, rogó al secretario del ayuntamiento que le ayudara en su propósito de encontrar una casa donde pudiera él ocuparse de las faenas del campo, sin otra retribución que la comida y el vestido, és a dir, en règim de semiesclavitud, hem d'entendre. El funcionari el recomanà al depositario de fondos municipales, diu el diari, que le recibió con gran contento y satisfacción, ocupándose desde el siguiente día en los trabajos de labranza, que verificó con asiduïtat i esmero. I com a conseqüència, al poc de temps de viure el Algemesí, Sun Funchao, diu, ya se había granjeado la estimación y cariño de los vecinos todos del pueblo. I és clar, amb un diamant en brut d'aquelles dimensions passà el que, tractant-se del segle XIX, era inevitable. Le indicaron sus protectores y amigos de estos la buena idea de bautizarse. L'anònim periodista aseguraba que mucho costó hacerle comprender la importancia y significación del sacramento, pero al fin accedió con júbilo y hasta rogó con sobrada insistencia se le regenerara lo antes posible, pues le satisfacían por completo nuestras costumbres sociales y religiosas. Si tenim en compte que procedia d'una de les zones més deprimides de la Xina i que s'havia passat més de 20 anys treballant com un esclau, literalment, no és cap metàfora, i tancat a una presó del nord d'Àfrica, no costa imaginar que viure a la ribera del Xúquer, amb un sostre on refugiar-se, una taula on menjar i un llit on dormir, devia semblar-li el paradís. I això que recordem-ho, tot sembla indicar que no rebia cap estipendi pel treball que realitzava. Abans de batejar-lo, calgué, continua el diari, diu, enseñarle los rudimentos necesarios de la doctrina cristiana, tasca de la cual se ocupa el celoso presbítero exclaustrado de aquella villa, quien a trueque de mucha paciencia y noble resignación pudo conseguir su intento en el breve espacio de 3 o 4 meses. Completada la formació espiritual de Sun Funchao, fou un dels capellans de la parròquia de Sant Andreu de València i fill d'Algemesí, l'encarregà de demanar al arquebisbe la consiguiente autorización. Decretada esta, se convino por el ayuntamiento, clero y mayores contribuyentes llevarlo a cabo el domingo último. Y així es va fer, diu, con muchísima solemnidad y pompa, subratllava l'anònim periodista. D'aquesta manera, i més enllà del que publica la premsa, en el tom corresponent a batejos, el rector de la parròquia de Sant Jaume d'Algemesí anotà que, amb data 18 de maig de 1870, diu, que arribà a aquella localitat, diu, un sujeto de 55 años, natural de China, provincia de Cantón, del pueblo de Yousun, educado en la religión del budismo, el cual, por un acaso, él y otros compañeros se marcharon a las Islas Chafarinas, de estas a Ceuta, e internándose en España, pidiendo limosna y en busca de trabajo, llegó a esta parròquia de mi cargo. El 28 de gener de 1871, dia en què es formalitzà la petició del bateig, la instrucció catequètica del xinès ja devia estar finalitzada. I una setmana després, el 3 de febrer, ja es devia comptar amb el permís arquebisbal per a batejar-lo, ja que el rector de Sant Jaume també anotà que Sun Funchao, diu, queda instruido y en disposición de recibir el santo sacramento del bautismo, que, com sabem, se celebra el diumenge 12 de febrer. Aquell dia, y segons continuava relatant el diari, diu, en punto a las 8 de la mañana, la banda de música toda gala recorría las calles de la población tocando himnos patrióticos hasta llegar a la Plaza Mayor. Allí, davant de la casa consistorial, es formó una comitiva que estava presidida per l'alcalde, diu que era el padrino,
y varios de los mayores contribuyentes, que emprengueren la marcha en dirección a la casa habitación del catecúmeno. En arribar-hi ya les esperaban este con su madrina, diu que era la dueña de la casa donde servía, y varias señoras que la acompañaban. Desde allí, el grup enfilà el camí cap a la parròquia, diu, desde cuya torre se tocaba un vuelo general de campanas. A causa del inmenso gentío, con dificultad se podía atravesar las dos calles de la carrera, pero por fin llegó la comitiva al Sacro Templo, y en el atrio de la puerta principal se detuvo el protagonista colocado entre sus padrinos. Com estem comprovant, l'acte comptà amb tot el cerimonial de les grans ocasions, y fue per això que, diu, salió todo el clero con la cruz a recibirle y comenzó a seguida la ceremonia del sacramento según el ritual, que fue desenvolupat per un total de 4 capellans. Posteriorment, diu, entraron hasta el presbiterio, donde se dio fin a la ceremonia, comenzando a seguida la misa solemne, a cuyo final recibió el neófito la Sagrada Eucaristía. Per tant, aquell dia Sun Funjao no sols fou batejat, sinó que també rebé la primera comunió. A propòsit, el rector també anotà que havia batejat d'ella al neófito Jaime, chino de nación y vecino de esta parroquial, delante y a presencia del reverendo de la misma y de un inmenso concurso. Segons sembla, a partir d'aquell moment, el seu nom oficial fou el de Jaume Blai Sun. Segons assegura el diari, en finalitzar la cerimònia y per tal d'evidenciar la seva alegría, diu, la persona a quien servía el chino obsequió a todo el mundo con un abundante y buen servido refresco, en el que se consumieron muchas libras de chocolate, dulces, bizcochos, etc., demostrando con ello no solo el placer con que veía entrar en el seno de la iglesia al nuevo cristiano, sino el afecto que por su buena conducta le professava. Circumstància que a la meva manera de veure explicaria per quin motiu aquell acte comptà amb l'assistència entusiasta de la major part de la població algemesinenca. I acabe ja. No sense abans advertir que una cosa crida l'atenció d'aquest i de la resta de batejos vuitcentistes que he pogut localitzar. He posat aquest com a exemple només. I és que la majoria de les cerimònies comptaren amb el fervorós concurs i el padrinatge de propietaris rics i potentats, dels cercles de poder que, sens dubte, instrumentalitzaren aquest tipus de conversions en benefici propi fins al punt de transformar-les en un acte de promoció i propaganda. En aquest sentit, cal remarcar també que els protagonistes d'aquests batejos, sovint persones estrangeres i marginals, amb escassos o nuls recursos econòmics, no sempre tenien clara la conveniència i o sinceritat de protagonitzar un acte d'aquelles característiques, i que els qui demanaven o acceptaven ser batejats ho feien convençuts que això els ajudaria a ser més acceptats socialment, és a dir, que els ajudaria a millorar les seues condicions de vida. Finalment, cal apuntar també que aquestes conversions devien ser contemplades pel conjunt de la societat com un triomf del catolicisme, que s'exhibia així davant de la resta d'opcions espirituals com la més notable i important de totes. I per aquest motiu, pel que tenia de triomf i notorietats socials, és pel que els més diversos periòdics de l'època se'n varen fer ressò i han arribat aquestes notícies fins a nosaltres. Moltes gràcies.